Moltes gràcies, Mercè, per la presentació. Moltes gràcies per la invitació per part dels organitzadors. Felicitar-nos tots de l'èxit de la jornada. Si més no, perquè el que sí que demostra és que estem profundament amoïnats, a part d'interessats, que també, però profundament amoïnats també amb aquesta llei tan curteta i senzilleta que ens veiem abocats a aplicar. Sempre va bé sentir el cru plantejament dels gestors, i en aquest sentit l'Anna Ribas ens ha donat unes pinzellades prou importants de com es veuen les coses de diferents en funció del paper que jugues dintre de la contractació pública en cada moment, òbviament. Mireu, jo efectivament a l'hora de dinar li deia a les dues organitzadores de la jornada que m'havien deixat aquesta miscel·lània pel final, publicitat, modificacions, el recurs. Això últim és el que més s'esperava de mi, no? En aquest moment, pel fet d'estar al tribunal. Però en tot cas, fixeu-vos que intentarem, i jo crec que ho aconseguirem, trobar un fil conductor en aquests dos grans temes. Perquè el tenen, i obro un parèntesi, altra cosa és que jo aconsegueixi d'alguna manera arribar a les expectatives que, sobretot l'Anna, quan em va adjudicar aquests temes, va tenir amb la meva capacitat de síntesi. La bona notícia és que no pretenc explicar totes les diapositives que he posat a la vostra disposició, en tant que una jornada en la que posarem en relleu, intentarem posar en relleu les principals novetats, em permetreu que tot el que no diguem remeti a la documentació, perquè si no, doncs, pràcticament ens quedaríem tots a sopar aquí, no? Per tant, ja sense més introducció anem a fer aquest repàs que us deia. Ara, la nova llei, igual que passava la llei de l'any 2007, és obligatori de tenir-se en l'article 1. És a dir, allò de veure article 1, objeto y finalidades, vale, passem al 2, no serveix. Ens hi hem de detenir, aquí trobarem molts dels eixos en els quals ens haurem de basar, no només per interpretar i aplicar correctament la llei, sinó per entendre molts dels seus nous enfocaments. I un d'aquests nous enfocaments, bàsicament, és, lògicament, la intensitat de la transparència, i ara farem un repàs de les polièdriques conseqüències que té això, o la posada blanc sobre negre d'un principi que no és que sigui nou, ja existia, però que ara adquireix el relleu d'estar en l'article 1 de la llei de contractes, que és el principi de la integritat. Són dos principis que, lògicament, van íntimament lligats. Moltes vegades no saps quan un és causa o conseqüència de l'altre, però que en tot cas hem d'aplicar conjuntament. Segur, aquest dematí jo he pogut anar seguint, encara que fos virtualment, com tants altres estan ara sentint aquesta sessió en streaming, les intervencions dels ponents del matí. I és cert, com s'ha dit, que la nova llei fa plantejaments novedosos que han d'impactar en la manera de gestionar la contractació pública. I en això estem tots d'acord. En virtut de què eren les directives de 2014, tampoc quedava una altra solució. Aquests nous plantejaments en la gestió de la contractació pública bàsicament obeeixen en bona part a aquestes finalitats compartides entre els principis d'integritat i els de transparència i tenen com a conseqüència canvis tan importants com això que també hem sentit repetir en les diferents ponències, que és la professionalització i l'especialització de tots els que ens dediquem a la contractació pública, la qual cosa, efectes pràctics, segurament vol dir repensar les estructures de tots els agents de la contractació, per cert, avanço ja ara, tribunals inclosos, com per passar a tenir equips molt més multidisciplinars, perquè òbviament ningú sap de tot, això ja ho sabem. I cada vegada més la sofisticació dels plecs de la contractació du a que difícilment només un advocat, només un economista o fins i tot només una persona de perfil estrictament tècnic pugui abordar amb unes certes garanties d'èxit una contractació. La nova llei, si fem un repàs dels seus objectius, veurem que l'increment de la transparència, el principi de transparència i d'integritat són quelcom recurrent en tota l'exposició de motius. L'increment de la transparència n'és un objectiu perfectament identificat en l'exposició de motius de la llei. El disseny d'un sistema de contractació pública més eficient, transparent i íntegre que permeti aconseguir un compliment dels objectius públics major n'és un altre. Tot això, òbviament, molt vinculat als nous plantejaments de compra pública estratègica, plantejaments que, com s'ha vist i s'ha dit també, requereixen molta planificació.
En definitiva, la planificació, com hem vist, també és la base de la transparència. I, en definitiva, donant la volta a aquest argument, és evident que per poder comprar estratègicament el que segur necessitarem són dosis ingents de transparència. A nivell europeu ja es parla fa temps de les compres públiques obertes. I això no és cap altra cosa que transparència de principi a final de l'expedient i en tots els seus elements, no només en aquells elements pilars o essencials que tradicionalment el dret espanyol de contractes ha fet que afloressin o que fossin objecte de publicació. Ara veurem fins a quin punt la nova llei fa un pas endavant, jo crec que és significatiu, en aquest camí cap a les compres obertes. Un altre objectiu remarcable de la llei, com us deia, reiterat, és el respecte al principi de transparència i també al nou principi d'integritat. És una novetat remarcable en aquest eix del sistema vinculat a la lluita contra la corrupció, prevenció de conflictes d'interessos, transparència com a objectiu en si mateix, el fet que s'estableixi l'obligació de tots els òrgans de prendre mesures per prevenir tot aquest tipus de situacions dintre dels propis procediments de contractació pública, la transposició, pràcticament la còpia del concepte de conflicte d'interessos que està recollida a la directiva, per primera vegada a la directiva 2014-24. No oblidem en aquest sentit que a Catalunya ja la llei 5/2017 de mesures va preveure com actuar en cas de detecció per part dels òrgans de contractació d'un d'aquests conflictes d'interessos. És una de les preguntes més recurrents. Molt bé, ja hi ha pres a detectar-lo. Ara què n'he de fer amb això? Sobretot considerant que amb el nou marc normatiu les conseqüències que pot tenir per les empreses implicades en el conflicte d'interessos, si no hi ha cap altra manera d'evitar-les, poden ser extremes, és a dir, es pot arribar a l'exclusió del procediment de contractació. Més coses, com us deia, anem destacant les més importants. Una que ja no m'hi entretindré perquè penso que l'Anna ja l'ha fet constar suficientment, és una major transparència en la contractació menor. Ja no tant per la publicitat, que com bé dèiem, les successives lleis de transparència, particularment la llei de transparència de Catalunya, havien posat ja el focus absolutament en la informació sobre la contractació menor, sinó també, i començo a introduir un element que cal reiterar molt, amb la necessitat de justificar també la contractació menor. I això em sembla un punt particularment important. Efectes pràctics, l'increment de la transparència es materialitza bàsicament amb tot allò que ha de ser objecte de publicitat al perfil del contractant i en el propi paper central que té ara amb la nova llei el perfil del contractant. És a dir, hi ha una traslació del paper importantíssim dels diaris oficials fins ara en la publicació dels elements principals de la contractació pública cap als mitjans electrònics. I això es fa mitjançant el perfil del contractant. En aquest sentit, recordem que des de la llei de garantia d'unitat de mercat és la plataforma de serveis de contractació pública de la Generalitat la que, mitjançant la consolidació dels seus continguts amb la plataforma de l'Estat, dona compliment a aquest requeriment establert en aquella llei i ara reiterat per la normativa de contractes, que és la necessitat de publicació, finalment, en un mateix punt. També les lleis catalanes, la pròpia llei de transparència, va preveure, també pel món local, la necessitat de publicar l'activitat contractual en la plataforma de serveis de contractació pública. Més coses en aquest àmbit de lluita contra la corrupció i la major transparència, també s'ha dit abans, la configuració de com es trasllada la informació al registre de contractes del sector públic, en el nostre cas el Registre Públic de Contractes a Catalunya. Amb això entenc que nosaltres ja anàvem avançats en quan, com ha dit abans l'Anna Ribas, doncs d'alguna manera l'ha estat capdavanters en l'utilització de mitjans electrònics, també en els back office de la contractació han fet factible aquest traspàs automatitzat abans cap al Registre Públic de Contractes. Important també en aquesta bateria, per anar destacant coses, pocs érem conscients, i jo crec que l'ús va ser ínfim amb l'encara vigent text refós, de l'obligació que tenen els òrgans de contractació quan detecten activitats col·lusòries en un procediment de donar trasllat a la Comissió Nacional de la Competència, en el nostre cas l'ACO.
Ara és no només obligatori, sinó que a més té efectes suspensius, abans no els tenia. És cert que aquesta previsió queda relegada que s'aprovi una disposició reglamentària que ha d'establir un procediment sumaríssim perquè l'ACO, la Comissió Nacional en el seu cas, es pronunci sobre la concurrència d'aquelles actuacions col·lusòries i prengui les mesures que s'escaiguin, que en tot cas poden tenir efectes també extrems per a les empreses en els procediments de contractació pública. En tot cas, sembla aquest un pas també important en l'assoliment de tots aquests objectius que comentàvem. I finalment, he de posar sobre la taula, lògicament, el nou plantejament del recurs especial en matèria de contractació. Després el veurem com s'eixampla el seu àmbit objectiu, com es reformulen moltes de les actuacions dels tribunals, fins al punt que, com us deia, a part d'haver de repensar com estan configurats els serveis de contractació pública, probablement també s'haurà de repensar i reconfigurar com estan plantejats els tribunals de resolució del recurs. Després hi trobarem, en tot cas, per continuar amb la línia de l'anterior ponent, la bona notícia és que els menors encara no poden ser objecte de recurs especial, per ser de cas. D'acord? Val. Dèiem que una de les principals eines de materialització del principi de transparència és, sens dubte, el canvi en la utilització de les eines de contractació electrònica, sobretot del perfil de contractant. La primera gran novetat és en si mateixa l'adopció de l'obligatorietat d'adopció d'aquestes eines en tot el procediment de contractació, i això vol dir de principi a final, i amb els canvis en la manera de gestionar que això comporten. En aquest sentit, jo crec que a la Generalitat de Catalunya tenim la sort que, com que ja vam començar d'alguna manera fa anys amb els tramitadors, amb el GEC i el TEC, i ja sabem el que vol dir la contractació electrònica, la tramitació electrònica per bé i per mal, doncs ja tenim guanyat una part d'aquest camí que ara, obligatòriament, a partir del 9 de març, doncs hem de dur a terme. Més coses en matèria de contractació electrònica. Heu vist que la publicitat ara gira entorn del perfil de contractant. Apartem els diaris oficials, no és que desapareguin, però són publicacions que d'alguna manera acompanyen la publicació electrònica dels diferents ítems de la contractació pública, amb conseqüències importants. Veurem que el còmput del termini per la interposició del recurs especial bàsicament rau o en la publicació del perfil, en segons quins actes, o en la notificació electrònica de les adjudicacions. Per tant, importantíssim, insisteixo, l'ús de totes aquestes eines. Més coses a destacar, la pròpia regulació en la llei de contractes del sector públic de com s'han de fer les notificacions electròniques en l'àmbit de la contractació pública. La disposició addicional 15a és extensa en aquest sentit i d'alguna manera posa en relleu el que us comentava de com computarem els terminis. El termini computarà en l'esquema d'una notificació electrònica des de la data de tramesa o de l'avís de notificació, des de que l'empresa ho té disponible. Ara bé, això és així en el cas en què en el mateix dia ho publiquis el perfil de contractant. Si no, automàticament perds aquesta facilitat o aquesta flexibilitat i la data del còmput del termini passa a ser la de la recepció efectiva de la notificació per part de l'empresa. Important, doncs, tenir en compte aquesta doble publicació perquè els terminis operin d'aquesta manera. Més coses a destacar. En matèria de recurs especial, el tribunal també té l'obligació d'efectuar totes les comunicacions i les notificacions en format electrònic a partir de l'entrada en vigor de la llei. El còmput del termini, quan no es preveu altrament, i veurem que, com passava abans, dependrà de l'acte que ens estan impugnant que computem els terminis d'una o altra manera, es computa, insisteixo, des del dia de la notificació electrònica en els termes de l'addicional 15a. Però sense l'exigència de la publicació del perfil. Per la interposició del recurs, computa única i exclusivament la data, el de la tramesa, de l'enviament o de la posada a disposició. Destacaria també, i ja s'ha fet esment abans, una certa configuració electrònica del procediment simplificat. Jo l'havia posat menor o abreujat o simplificat, simplificadíssim, li podem dir com vulgueu,
en la mesura que es preveu un ús intensiu dels mitjans informàtics en aquest procediment. I per continuar amb temes de transparència, m'he cobert de glòria aquí un a un, passaríem a destacar els continguts, com us deia, aquest nou plantejament molt més ampli del perfil de contractant. Algunes de les novetats ja han estat aportades o indicades anteriorment, però n'hi ha una en particular que s'ha de destacar, la informació de plataforma, la informació que contenen tots els perfils, haurà d'estar accessible durant un període de temps mínim de 5 anys. Això, a més a més, de despertar totes les alegries dels informàtics pel que suposa a efectes d'emmagatzematge de la informació, doncs planteja una mesura realment de transparència pel ciutadà de tenir sempre accessible la informació relativa a totes aquestes contractacions durant un període de temps molt més ampli. La plataforma, en el cas de Catalunya, igual que ja va ser concebuda fa temps, es converteix en l'eix central de la informació de la contractació pública a Catalunya, i a l'àmbit espanyol és la plataforma de contractació de l'Estat la que ho fa. I fixeu-vos que comencem a posar realment el peu en el canvi cap a aquest concepte de compra pública oberta quan es preveu que en el perfil de contractant publiquem les memòries justificatives dels contractes. Els que heu tingut ocasió en alguna vegada anterior de sentir una exposició meva, probablement direu, ja que està obsessionat amb un tema, jo reconec que, no sé si és obsessió, però sí, que tinc el convenciment de que quan aconseguim fer les memòries justificatives de la contractació de la manera dient, se'ns solventaran molts problemes. Perquè fer les memòries justificatives d'una manera dient implica, d'una banda, haver estat capaços de planificar i de repensar com contractarem, malgrat que la contractació menor sigui molt complicada, i a hores d'ara probablement la necessitarem molt menys. Però, a més, no perdem de vista que és en aquesta memòria justificativa on, per exemple, hem de justificar coses tan importants com per què contractem. I en aquest sentit no oblidem que en els estudis fets per l'OCDE en temes de corrupció o vinculats a corrupció es diu que l'actuació més reiterada no desitjable en l'àmbit de la contractació no és, com molts podrien pensar, desvirtuar les adjudicacions dels contractes o alterar les adjudicacions dels contractes, sinó que és comprar allò que no cal. Per tant, aquí no cal fer, o seria molt fàcil fer, algun acudit sobre aeroports sense avions o carreteres sense cotxes, però no cal. És a dir, és cert que aquest informe justificatiu, la primera de les justificacions que ha de tenir és el per què externalitzo la contractació d'aquell servei i quines són les necessitats que jo tinc plantejades, saber definir-les i prendre decisions tan elementals pel disseny de la contractació com quin és el perfil d'empresa al qual m'he de dirigir, i aquí entraria la justificació de tota la lotització i el disseny de l'objecte del contracte. Per cert, un tema cabdal en l'estratègia de les directives de l'any 2014, aquí entra tota la necessària, fins a un punt importantíssim, justificació dels criteris de selecció de les empreses, dels criteris d'adjudicació del contracte, el perquè de les seves ponderacions, de quines condicions d'execució estic adoptant, de com les controlaré i amb quins objectius. I això ja donaria la volta a tot el que ha d'estar, hauria d'estar, en l'informe justificatiu d'una contractació que vulgui tenir sentit més enllà de la improvisació, que en aquests moments, com anem veient reiteradament, cada cop és una més dolenta consellera pels òrgans de contractació. Fixeu-vos que addicionalment es preveu que en el perfil es publiquin extrems tan important com el nombre i l'identitat de tots els licitadors que han participat. Les actes de la mesa, és cert que alguns d'aquests extrems ja estaven en aquests moments sent objecte de publicació a la plataforma de serveis de contractació pública, és cert, en aquest sentit que la Llei de Transparència de Catalunya ha suposat un canvi ja important en aquest sentit. Se'ns demana, a més, els informes que emet l'òrgan de contractació, fixeu-vos, eventualment, quan es detecta una oferta presumptament anormal, o
el que eren les antigues temeritats. L'informe que emet l'òrgan de contractació en un sentit o en un altre respecte d'aquella oferta també haurà de ser objecte de publicació i, per descomptat, la resolució d'adjudicació del contracte. Igual que passava ara, quan jo decideixo no celebrar el contracte o desisteixo del procediment, també ha de ser objecte de publicació. I tots aquells procediments anul·lats, també la composició de les meses, aquest era un extrem que jo crec que també ara estava bastant generalitzada la seva publicació al perfil, la designació dels membres del comitè d'experts o d'altres òrgans equivalents a les meses en els diferents procediments. Com s'ha vist també els contractes menors, la seva publicació ordenada perquè posi en evidència l'eventual identitat entre els repetits, les empreses repetides com a destinatàries de la contractació menor, alerta els encàrrecs a mitjans propis. Aquest dematí crec que heu tingut ocasió també de fer un repàs de totes les novetats de la llei en aquesta matèria. Bé, una de les novetats és la seva publicació al perfil i també, i ho avanço ja ara, el fet de que seran enjudiciables mitjançant el recurs especial en matèria de contractació. La publicació obligatòria d'aquests encàrrecs s'estableix a partir de 5.000 euros i d'una manera agregada, igual que els menors, però un a un han de ser objecte de publicació al perfil a partir dels 50.000 euros. Per tant, alerta amb això. La modificació dels contractes, en la qual no m'hi extenc ara perquè després farem un breu repàs, perquè és un tema que també amb ocasió de la directiva vam tenir l'ocasió d'analitzar-lo bastament, i una limitació claríssima a què pot ser objecte de subtracció aquesta transparència. Es preveu només que es puguin excloure justificadament les dades de contractes en uns casos explícitament previstos per la llei i sempre, alerta amb això, amb l'informe previ del Consejo de Transparencia y Buen Gobierno, és a dir, en el nostre cas de la GAIP. Per tant, alerta amb això perquè no qualsevol òrgan de contractació podrà decidir aquest expedient és secret, jo decidiré que ja no el publico o no afloro la documentació i la informació d'aquest expedient, sinó que caldrà aquest informe preceptiu previ, en el nostre cas, insisteixo, de la GAIP. Fixeu-vos que jo també, perquè volia el meu moment de glòria, havia preparat un slide sobre la contractació menor, però com que l'Anna me l'ha aixafada, passaré a la següent. Al final, no deixa de ser curiós que després de repetir tots molt que la contractació menor té els dies comptats, és del que més es parla en tots els foros d'anàlisi de la llei. Bé, no deixa de ser anecdòtic. Recordar-vos, com s'ha fet abans, que a l'àmbit de Catalunya tenim determinades normes específiques que cal tenir en compte. Més enllà de la pròpia llei de transparència, s'ha dit ja els articles corresponents de la llei de 2008 sobre contractació menor, l'article 159 de la llei 5 i la instrucció 1/2017 de la Direcció General sobre com donem compliment a la publicitat activa de la contractació menor a Catalunya. Un altre dels prismes que li podem donar al principi de transparència que estan recollits a la nova llei és tota una bateria de mesures destinades a garantir l'adequació del disseny de les contractacions. I això té especial importància en relació a totes les previsions de l'article 28, més ampli que l'encara vigent article 22 del text refós, però que fixeu-vos, al final ens porten a tots aquests continguts que jo avançava abans, que han d'estar a la memòria justificativa, que ja es demanava a la memòria justificativa del 22 del text refós, però que ara té un plus addicional, que és que haurà de ser publicada al perfil, i per tant serà transparent i per tant hi accedirà a tothom. Amb la qual cosa hem de ser, si s'escau, encara més acurat en quant a les motivacions i els seus continguts. La norma general de l'utilització dels contractes n'és un altre exemple, o la remissió dels contractes de concessió al Comitè Tècnic de Comptes Nacionals o, en el cas de la Generalitat de Catalunya, en aquests moments, en la comissió corresponent de col·laboració público-privada d'avaluació que està encara ara en la Junta Consultiva de Contractació Administrativa. De la part de preparació i selecció dels contractes, probablement el que s'hauria de destacar, ja ho hem dit, que és que el sistema
de publicitat passa a raure, insisteixo, en el perfil de contractant, això no obvia que hi ha els contractes harmonitzats, seguim publicant en el Diari Oficial de la Unió Europea, però, com hem vist, amb un canvi important a l'hora de computar els terminis. Entrant en la fase d'execució, probablement hi hauria més coses a destacar. Si m'ho permeteu, destacaríem bàsicament que en matèria de mesures de racionalització tècnica es mantenen els dos eixos d'acords marc i sistemes dinàmics d'adquisició, que en matèria de revisió de preus continuem amb les previsions de la llei de desindexació i el seu reglament, és a dir, la norma general de la no revisió de preus, dit molt planerament, i que en matèria de subcontractació n'hi ha novetats importants, moltes d'elles vinculades a aquesta estratègia de facilitar l'accés de les PIME a la contractació pública. Destacaríem la possibilitat de penalitats en el cas d'incompliment de les normes de subcontractació, lògicament el major control respecte del pagament a subcontractistes i subministradors del contractista principal, amb un major impacte de la comprovació que s'ha de dur a terme, i sobretot allò previst, ningú sap per què, a la disposició addicional 50a, ningú sap, de la possibilitat de pagament directes a subcontractistes, per mi la principal novetat en matèria de pimes després de la lotització. Veurem com s'articula i quin ús es fa d'aquesta previsió. També seguint amb l'execució dels contractes, només recordar que l'esquema de principis generals segueix pivotant sobre la base de que l'execució del contracte es du a terme d'acord amb el principi de risc i ventura, que l'extensió dels contractes es seguirà produint o bé pel seu compliment anormal o per les seves patologies, que no és més que les causes de resolució del contracte, no? I es mantenen les prerrogatives administratives, dintre de les quals segueix estant com a tal la de la modificació del contracte. Seguim tenint, com us dic, les prerrogatives d'interpretació, modificació i resolució del contracte, que són les tradicionals, però amb la nova llei se'ns hi afegeixen la declaració de responsabilitat imputable al contractista arran de l'execució del contracte, la suspensió de l'execució del contractista i unes àmplies facultats d'inspecció de les activitats desenvolupades durant l'execució, sense que això últim, bé, a dir la llei, suposi un xec en blanc o tingui caràcter incondicionat pel responsable del contracte. Lògicament, en matèria d'execució, hauríem de parlar també de l'afiançament del paper del responsable del contracte, que entenc que el text refós tampoc s'han acabat d'en sortir amb aquest tema. Hi hauria molts altres temes a comentar, però que, lògicament, sobrepassen l'objecte de la ponència. En els requisits o en el procediment d'exercici d'aquestes prerrogatives, l'esquema continua sent el mateix que en el text refós, però fixeu-vos que les causes d'haver de demanar l'informe preceptiu del Consell d'Estat, en el nostre cas de la Comissió Jurídica Assessora, a més del cas d'oposició, es parla de modificacions contractuals no previstes i amb una quantia superior al 20% del preu del contracte, sempre que aquest sigui superior o igual a 6 milions d'euros, i també s'inclouen les reclamacions dirigides a l'administració pública per responsabilitat contractual quan la reclamació tingui una quantia igual o superior a 50.000 euros. Per tant, en aquests casos, recordem que en la tramitació del procediment ad hoc, en l'exercici de les prerrogatives de l'administració, caldrà sol·licitar aquest informe. Entrant en l'àmbit de la modificació contractual, quatre reflexions. En primer terme, sobre el plantejament general. Mireu, quan a 19 d'abril de 2016 ens varen plantejar que què passava amb les modificacions previstes a la directiva, si tenien efecte directe o no, i aquella mena de desacord entre els òrgans consultius i altres òrgans els que intervenen als procediments de contractació, doncs al final el decret llei 3/2016 va deixar clar que a Catalunya s'aplicava la directiva, i ara el dia 9 de març representa que la transposició del que preveuen les directives en matèria de modificació ja quedarà feta per les previsions de la llei 9/2017. És un plantejament més restrictiu que el de la directiva. Veurem que l'esquema és essencialment el mateix i el mateix que té el text refós, modificacions previstes en plec, modificacions no previstes,
excepcionalitat d'aquestes segones, causes taxades. Però veurem que de les modalitats que preveu la directiva de 2014 de poder modificar un contracte per causes no previstes en els plecs, hi ha una, que és la de la quantia, una que només respon a la quantia, que no ha estat objecte de transposició. El legislador espanyol, malgrat el to imperatiu dels considerants de la directiva respecte de les diferents casuístiques de modificació que inclou, només ha transposat les que veurem tot seguit. Com us deia, es manté la divisió entre modificacions previstes en el propi plec de les que són les que estan no previstes, aquestes són excepcionals, amb la idea de que a priori una modificació del contracte que l'alteri o resulti substancial, el que s'ha de fer és resoldre el contracte en el seu cas o adjudicar aquella prestació amb un altre procediment de licitació. Les modificacions, com he dit abans, i això és una de les novetats principals vinculades a transparència, s'han de publicar el perfil en 5 dies des de la seva aprovació, amb les al·legacions del contractista, els informes previs, inclosos els de l'adjudicatari o els de l'òrgan de contractació, diu la llei. Per tant, mesura important també en matèria de transparència. La regulació de les modificacions previstes en els plecs no inclou gaires novetats respecte a la que ja tenim en aquests moments en el text refós de la llei. Respecte a les no previstes, sí que hi ha, podríem dir, un canvi respecte del que preveu el text refós, pel que el que es fa és, com us dic, de les 4 que preveu la directiva, transposar-ne 3. La primera d'elles fa referència a les modificacions addicionals. Mireu, quan es va modificar la llei de contractes amb motiu de la llei d'economia sostenible per adequar les modificacions a l'última sentència condemnatòria del Regne d'Espanya per aquest motiu, vam dir, s'han mort les modificacions, farem complementaris. Eren aquelles causes d'utilització del negociat de prestacions complementàries. Ara tornem al primer dels esquemes. Ens han tret aquelles causes d'utilització del negociat i tornen a estar embrancades en les modificacions. Sota aquest títol de modificacions addicionals. I es regula per aquells casos en què realment el canvi de contractista no resulta possible per causes econòmiques o tècniques. I en aquest sentit la llei posa algun exemple, no? Perquè hi ha incompatibilitats tècniques, dificultats tècniques o d'ús, costos desproporcionats, etc. El segon tipus de modificacions objecte de la transposició de la directiva són les imprevisibles. Fixeu-vos que no he dit imprevistes. És una obvietat, però sempre s'ha de dir. Parlem d'imprevisibles, aquelles que amb diligència ni amb tota la diligència tècnica del món s'haguessin pogut preveure. Aquesta és la idea. D'acord? Sempre amb la limitació de que no s'alteri la naturalesa global del contracte i amb una limitació de la seva quantia respecte al preu inicial. I per últim, hi ha una tercera categoria que només té com a límit que les modificacions no siguin substancials, entenent per substancialitat talment el que tots aquests anys hem vingut dient que entenia el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. És a dir, aquelles modificacions que d'haver-se conegut en el moment de la licitació haguessin provocat o que s'hi haguessin presentat altres empreses o que bé les que s'hi van presentar haguessin formulat una proposta substancialment diferent a les que van proposar. La llei, igual que abans, ens dona unes pautes de quan aquesta substancialitat s'entén malmesa o s'entén que concorre i, per exemple, ens diu que s'entendrà que concorre, com us deia, quan hagués pogut canviar els actors de la licitació, quan alteri de manera substancial l'equilibri econòmic del contracte en benefici del contractista, i això, òbviament, no hagi estat previst al plec, o s'ampliï de forma important o significativa l'àmbit del contracte i s'estableixen els percentatges ad hoc per cada tipologia de contractes. Arribats a aquest punt, entraríem en el segon gran bloc de la meva ponència, barra miscel·lània, que faria referència ara sí al nou règim d'invalidesa dels contractes d'acord amb la llei 9/2017.
Unes qüestions prèvies sobre aquest particular. Igual que passa amb la resta de la nova llei, ens veurem obligats a conjuminar les previsions de la llei amb la normativa reglamentària anterior en tot allò que no la contradigui, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, a l'espera de que, si s'escau, aquesta curta i senzilla llei de contractes de 347 articles més les 50 i pico disposicions addicionals sigui objecte d'una reglamentació íntegra per part del legislador estatal. En qualsevol cas, destacaria també, i fixeu-vos que això es vincula molt a quelcom que diré després, l'article 50 del text refós, la previsió d'arbitratge, la possibilitat d'arbitratge pels poders adjudicadors desapareix. D'acord? Per tant, tots, també els poders adjudicadors, queden sotmesos al règim general d'arbitratge en la resolució de conflictes en l'àmbit de les administracions públiques. No és exactament un pas endavant, això, entenc. El que també és cert, i aquí començo a deixar elements pel que us avançava abans, que és que probablement també els papers dels tribunals requeriran repensar-lo d'una forma important, el projecte de llei, aquest projecte de llei del que ningú parla o no vol parlar, que és el de sectors exclosos, que està al Congrés dels Diputats dormint el sueño de los justos, doncs, i que transposa l'altra directiva, la dels sectors especials. Doncs en aquest projecte de llei es preveu, fixeu-vos, que recordeu que allà estan implicades també entitats privades, no? I allà es preveu que si el contracte no diu una altra cosa seran els tribunals de contractes els que faran el paper d'àrbitres en la solució de conflictes en aquelles contractacions. Per tant, com veieu, la cosa es va, no diria complicant, però sí d'alguna manera sofisticant, si més no. Important també, i suposo que aquest dematí ja s'ha fet esment, el canvi important que conté la llei i que té el seu reflex en l'àmbit jurisdiccional, que és que tots els actes de preparació d'adjudicació i modificació dels contractes dels poders adjudicadors, tots, no només els harmonitzats, ara tenen el mateix règim jurídic. I, per tant, passen a ser tots subjectes d'enjudiciament a la jurisdicció contenciosa. Això és una de les modificacions que penso que unànimament es valoren positivament, si més no per garantir una certa homogeneïtat de criteris per part de les resolucions jurisdiccionals en aquesta matèria. L'esquema del règim de revisió d'actes bàsicament canvia en relació al text refós en dues coses. D'una banda, desapareixen els supòsits especials de nul·litat contractual. De fet, desapareix la qüestió de nul·litat, però totes les causes que habilitaven la qüestió de nul·litat no desapareixen, sinó que passen a integrar-se com a causes d'interposició del recurs especial en matèria de contractació. Es mantenen les reclamacions en els contractes dels sectors exclosos, ara encara d'acord amb la llei 31/2017, i entenem que en un futur amb la transposició, com us deia, de la directiva d'aquests sectors que està en tramitació al Congrés. L'esquema del règim general d'invalidesa continua sent el tradicional, les causes de dret civil, les de dret administratiu, distingint aquelles que són supòsits de nul·litat de ple dret del que són causes d'anul·labilitat, i se'ns afegeix, està en vermell, una causa en general que caldrà veure quin abast pot arribar a tenir, que és la il·legalitat del clausulat. Probablement una de les recents resolucions d'un dels tribunals, és de l'òrgan unipersonal del País Basc, dona alguna pista d'això, quan ha admès entrar a conèixer d'una clàusula de caràcter clarament laboral en un contracte administratiu. Per tant, l'àmbit, el perímetre i els límits que s'acabarà posant això, doncs està tot per escriure en vista de quina serà la doctrina que els diferents tribunals vagin adoptant. Pel que fa a les causes de nul·litat de dret administratiu, destacar que la nova llei s'explicita la falta de classificació empresarial. Això en el fons no canvia res, era una causa de nul·litat que no es tingués la capacitat exigida en el plec. Per tant, és una puntualització que no canvia res. Sí que canvien coses a partir de l'apartat C, perquè aquest, i en aquest m'hi vull detenir un momentet, la falta de publicació de l'anunci i la licitació del perfil de contractant allotjat a la plataforma de contractació del sector públic o en els serveis d'informació similars de les comunitats autònomes, en el DOE, o en el mitjà de publicitat que sigui preceptiu d'acord amb l'article 135. Dit en altres paraules, i com a
alternativa al que estàvem acostumats fins ara. La manca de publicació, no només a internet, sinó en el lloc correcte de la plataforma de serveis de contractació pública, és causa de nul·litat de ple dret. I vull que siguin totes les paraules perquè quedi clar, perquè està la llei, és un canvi d'enfocament important, d'altra banda coherent, amb el nou plantejament dels principis de publicitat que hem vist fins ara. A partir d'aquí, s'afegeixen, com us deia abans, les causes que fins ara estaven contemplades com a causes de plantejament de la qüestió de nul·litat. El termini per formalitzar el contracte dels 15 dies, la publicació del diari oficial que no s'hagués produït, etc. Però són essencialment les mateixes. En l'àmbit de les causes d'anul·labilitat de dret administratiu, hi ha la referència general a totes les infraccions previstes per l'ordenament jurídic, i en particular les previstes a la llei 39/2015, però s'hi afegeixen a més l'incompliment de les circumstàncies i requisits exigits per la modificació contractual i totes aquelles disposicions, clàusules o actes que atorguin de forma directa o indirecta un avantatge a les empreses que hagin contractat prèviament amb l'administració. Això en el text refós era causa de nul·litat de ple dret. I ara, tal qual estava, es trasllada com a causa de nul·litat, per tant, un nivell d'impacte més suau, més baix que el que tenia. Els encàrrecs que s'acordi d'execució directa a través de mitjans propis, quan no observen els requisits que aquest matí em consta, heu tingut ocasió de repassar fil per randa, doncs també estan afectats a causa de nul·litat. I com us deia, són ara objecte de recurs especial en matèria de contractació per part dels tribunals de recursos contractuals. La revisió d'ofici només s'hi afegeix la prescripció que tinguem en compte que pels actes dels poders adjudicadors al final els és d'aplicació també per la revisió d'ofici el règim previst a la llei 39/2015, cosa que en aquesta unificació que comentava abans doncs resulta també coherent. Pel que fa als efectes de la declaració de nul·litat, els actes preparatoris o d'adjudicació nuls comporten la nul·litat del contracte, que aquest entra en liquidació, amb les conseqüències econòmiques que en cada cas s'escaiguin, mentre que pels actes no preparatoris la nul·litat afectarà a aquell acte, però també a les seves conseqüències. I per tant, la delimitació dels efectes ve d'alguna manera cridada a determinar-se cas per cas, tenint en compte el conjunt de circumstàncies que envolten el moment procedimental en què es produeix la nul·litat i el grau d'afectació que pot tenir. Pel que fa específicament, com anem de temps? A més, el Josep Maria Nin m'ha promès que per ser l'última jo tenia una mica de vènia. Aleshores, crec que em podré seguir el temps, però bé, si no ja m'ho dirà la directora, segur. Entrem ara en concret a les novetats en matèria del recurs especial en matèria de contractació. Característiques bàsiques, malgrat el que va semblar en un moment determinat de tramitació de la llei, que seria un recurs preceptiu per l'accés a la jurisdicció contenciosa, és un d'aquells aspectes de la llei que en la seva tramitació va anar mutant i va anar canviant per acabar sent, com és ara, un recurs de caràcter potestatiu. Per tant, igual que passa ara, els recurrents tenen la doble opció davant d'una actuació que consideren que infringeix la normativa de contractació d'anar directament a la jurisdicció contenciosa o d'interposar recurs especial davant del tribunal. És un recurs gratuït pel recurrent, diu de manera imperativa la norma bàsica. En aquest sentit, el Tribunal Català entenc que es veurà afectat. Sabeu que som l'única comunitat autònoma, ho diré fora d'acte, que probablement, com diuen a la resta de l'Estat, fent gala a les nostres característiques, doncs cobràvem una taxa al recurrent. A partir del 9 de març probablement haurem, per desplaçament de la norma pròpia, en funció de la norma bàsica, ja no sé que alguna unitat més experta en la matèria en sigui altrament, deixar de comptar amb aquests ingressos. Igual que passava abans, la interposició del recurs especial exclou la interposició, en el seu cas, de qualsevol altre recurs administratiu ordinari. Per tant, sí, pel que sigui, per un cúmul de circumstàncies, s'ha resolt primer
un recurs administratiu no procedeix aleshores la interposició del, del recurs especial, per s'entén que allò ja és cosa jutjada. I pel que fa a l'objecte, comencem a detallar novetats importants, algunes d'elles les he anat avançant en el curs de l'exposició. Els actes objecte del recurs en funció de la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea de 5 d'abril de l'any passat, que d'alguna manera va entendre que no cal un acte sinó una actuació per ser objecte de recurs i que tampoc cal que sigui un acte de tràmit estrictament qualificat, en admetre que també poden ser recurribles les admissions a les licitacions de les empreses, és a dir, una empresa també admesa pot atacar l'admissió d'una altra competidora, doncs, com comprendreu, això situa el perímetre d'actes impugnables com una llista no tancada, que queda absolutament oberta. Com he dit, també s'afegeixen, a part de les adjudicacions, òbviament, les modificacions que incompleixin les previsions que hem comentat abans, la formalització dels encàrrecs i els acords del rescat de concessions. Per què aquesta fórmula de resolució d'un contracte i no la resta? Ningú ho sap. Més enllà de poder intuir que, lògicament, en un moment en què hi ha tants conflictes i controvèrsies amb temes com la remunicipalització de determinats serveis externalitzats, doncs s'ha volgut que siguin els òrgans de recurs els que acabin revisant aquelles actuacions reglades que pot dur a terme l'òrgan de contractació, perquè en aquest sentit vull recordar que els rescats de les concessions en la nova llei requereixen que l'òrgan de contractació justifiqui motivadament més justificacions, justifiqui motivadament que l'opció de remunicipalitzar o d'assumir la prestació directa d'aquell servei és la més eficient, que no pas el seguir externalitzant-la. Per tant, aquest és un exemple, a més, si m'ho permeteu, del que us comentava abans, de la necessitat de que també els tribunals, a part dels serveis de contractació i dels altres agents implicats, s'hauran de començar a replantejar les seves actuacions. Potser els tribunals serà més difícil convertir-los en unitats multidisciplinars, però sí que haurem de tenir les eines per poder demanar peritatges o assessoraments experts en segons quines matèries, perquè lògicament l'anàlisi econòmico-financer del rescat d'una concessió, jo no sé, i ho dic amb tota la modèstia, si sempre l'expertesa i la formació i els perfils de les persones que conformem els tribunals serà la més idònia. Això porta a replantejar-se moltes altres coses de com han vingut actuant els tribunals fins ara i del que se'ns exigirà per poder-nos donar resposta a aquests nous reptes. Queden exclosos, com fins ara, d'aquest àmbit del recurs, els procediments seguits per tràmit d'emergència. I aquí us vull posar una alerta. El recurs no entrarà amb qui heu adjudicat l'emergència, però sí amb les causes d'utilització del procediment. Ja n'hi ha doctrina dels tribunals en aquest sentit. Per tant, és una exclusió que hem de tenir en compte amb aquests termes. Així mateix no està expressament dit, però els desistiments dels procediments també són objecte de recurs en tant que posen fi. I per tant, la doctrina dels tribunals ha entès que és equiparable d'alguna manera la resolució d'adjudicació en quant a efectes. Més coses. I tots aquests actes, de quins contractes poden ser objecte de recurs especial? Doncs fixeu-vos que aquí hi ha tot un seguit de novetats que també porten a replantejar-se, o si més no, a també fer alguna reflexió des de la gestió de com farem viable tot això en unes condicions raonables. Els llindars d'interposició del recurs deixen de coincidir amb els llindars de la contractació harmonitzada. Seran recurribles els contractes amb valor estimat superior a 3 milions d'euros i la resta de contractes, subministraments i serveis, amb valor estimat superior a 100.000 euros. Els acords marc i els sistemes dinàmics d'adquisició, també els que estan basats en qualsevol d'ells, són objecte de recurs especial. Les concessions d'obres i de serveis per sobre dels 3 milions d'euros. Els contractes administratius especials seran explícitament inclosos en l'àmbit del recurs, quan no sigui fixar el preu de licitació en tot cas, o bé quan tinguin un valor estimat superior als 100.000 euros. I
respecte dels contractes subvencionats i dels encàrrecs, sempre seran objecte de recurs quan no sigui possible fixar el preu o també quan el seu import sigui superior a 100.000 euros, és a dir, els equipara en el sentit de la quantia dels contractes de serveis i de subministraments. Això afegit a que desapareix la taxa, doncs no crec que mereixi cap altre comentari respecte de com a l'àmbit d'actuació dels òrgans que coneixem en matèria de contractació pública els recursos, doncs ens canvia. La legitimació addicionalment també s'amplia, per seguir amb les bones notícies. Jo crec que t'estic superant, Anna? Sí. Doncs la legitimació també s'amplia. Certament no podem parlar d'acció pública encara en matèria de contractació pública, però també estamos en ello. S'amplia amb alguna previsió que ja estava continguda en el reglament del recurs i explícitament pel que fa a les organitzacions sindicals s'estableix la seva legitimació quan de les actuacions o decisions recurribles es pugui deduir fonamentadament que aquestes impliquen que en el procés d'execució s'incompleixen per l'empresari les obligacions socials o laborals respecte als treballadors que participen en la realització de la prestació. Una previsió, d'altra banda, que és coherent, malgrat que ens pugui suposar un determinat impacte, amb tot el plantejament de la contractació estratègica i el vessant social que aquest matí heu tingut ocasió de repassar. Termini d'interposició és el mateix, són 15 dies hàbils. Les diferències les anirem veient unes pinzellades. Es segueix comptant en funció de l'acte impugnat aquest termini, però, com deia abans, ara l'eix del còmput del dia següent és majoritàriament el moment de publicació en el perfil de contractant. D'acord? I en el cas de l'adjudicació, el moment de la notificació electrònica en els termes de l'addicional quinzena de la llei. Contra els plecs, fixeu-vos que segueix dient que, tot i que la data de publicació en el perfil sigui una, al final el que determina la data del còmput dels dies és el moment en què es té accés realment a la documentació necessària per poder presentar-se a la licitació. Però, insisteixo, gira ja no entorn a la publicació del Diari Oficial, sinó a la publicació del perfil de contractant. Segueixen havent especialitats en quant al procediment negociat sense publicitat i, fruit de la doctrina dels tribunals, s'inclou la menció explícita de que, amb caràcter general, no s'admet el recurs contra plecs quan, amb caràcter previ, el recurrent hagi presentat oferta o sol·licitud de participació. És a dir, que d'alguna manera sembla que si tu ja has acceptat les normes del plec, doncs ja no puguis anar contra els teus propis actes. Això, en el fons, està molt bé plantejat en el plànol teòric, però la pràctica té molt poc recorregut, perquè l'aparició dels recurrents el que els du és a primer presentar el recurs i després presentar-se a la convocatòria. I així tenen totes les opcions cobertes. Però, com que això responia també a una certa doctrina reiterada dels tribunals, la llei ho ha previst així expressament. Quan és contra l'adjudicació, com us comentava, són les normes de la notificació electrònica les que determinaran el còmput del termini. Quan es tracta de modificacions o d'encàrrecs a mitjans propis, és des de l'endemà de la publicació del perfil. Em direu, què passa si publiquem la modificació més enllà dels 5 dies? No passa res, si el publiques el 10, tothom podrà impugnar-t'ho a partir de l'endemà del dia 10. I per tant, queda garantida l'eventual acció contra la modificació del contracte, contra l'encàrrec al mitjà propi. Pel que fa a les causes de l'antiga qüestió de nul·litat, que ara estan subsumides en el recurs especial, els terminis segueixen sent els mateixos, els de 30 dies des de la publicació o el coneixement públic d'aquells actes o en la resta de casos els 6 mesos a comptar des de la formalització del contracte. Pel que fa a la forma d'interposició, novetats que us afecten, desapareix l'anunci previ. Per tant, ja no cal que el recurrent faci l'anunci previ a l'òrgan de contractació. Es preveu també alguna flexibilitat per a les empreses en matèria d'acreditació dels apoderaments limitada. La necessitat en aquest marc de comunicacions electròniques de que l'empresa recurrent faciliti al tribunal una adreça de correu electrònic habilitada perquè puguin vehicular totes les comunicacions i una novetat importantíssima al final de la qual l'haurem de veure,
Fins ara el recurs especial es podia interposar o davant de l'òrgan de contractació o davant del tribunal. Bé, ara fa una remissió a la llei de procediment. Vol dir, i em permetré aquesta llicència per l'hora que ja estem, doncs que ens podran presentar els recursos per tierra, mar i aire. Amb la qual cosa, aquí s'obre un altre ventall de possibles incidències de quan i com ens arribaran els recursos interposats als òrgans que els hem de resoldre. La llei diu que també es poden presentar al registre de l'òrgan de contractació o al del tribunal. Diu, home, gràcies, no? Està bé que això es mantingui, però en tot cas es pot complicar substancialment la tramitació. Si, per exemple, una empresa d'Andorra, per posar un exemple, o una empresa dintre de l'estat espanyol, però d'una altra comunitat autònoma, presenta el recurs en un ajuntament d'allà. Com veurem després, a més només es preveu doncs, que es doni un tràmit àgil a aquell recurs, no es preveu res més. Per tant, bé, com us deia, ocasions tindrem de comentar com ha anat aquest nou sistema de presentació de recurs. Igual que passava abans, la impugnació de l'adjudicació suspèn automàticament la tramitació, amb l'excepció dels contractes basats en acords marc o en sistemes dinàmics d'adquisició, sense perjudici de que en aquests també es poden adoptar com a mesures provisionals o cautelars la suspensió. Els òrgans de contractació seguiu tenint l'obligació de donar accés a l'expedient a les empreses perquè puguin deduir el seu recurs. Recordeu en aquest sentit, i feia un parèntesi, són molt il·lustratives les resolucions de la GAI pel respecte també, de que l'òrgan de contractació quan denega l'accés a determinats documents ha de motivar el per què. I no serveix com a motivació només que l'empresa hagi dit que allò és confidencial. És l'òrgan de contractació al final qui ha de, en el seu cas, assumir o no aquella declaració de confidencialitat de manera motivada. Faig aquest apunt també. En tot cas, si això no es compleix, pot reiterar la petició davant del tribunal. El no accés no paralitza el termini d'interposició de recurs. Això també és així en aquests moments, però si ens el demana el tribunal, ara la novetat consisteix en què li hem de donar la possibilitat de completar el recurs. I això funciona com un nou recurs, perquè hem de tornar a enviar-ho a l'òrgan de contractació, donar-li els 2 dies perquè informi i obrir novament el termini d'al·legacions a la resta de parts interessades en el procediment. Com us deia, les comunicacions i notificacions es faran per mitjans electrònics. Ara, la llei inclou la menció expressa de quines són les causes d'inadmissió del recurs, la incompetència del tribunal per quantia, per qualsevol de no compliment dels requisits que hem vist, la manca de legitimació del recurrent o la manca de representació adient, el fet que sigui recurrent un acte no susceptible de recurs especial o l'extemporaneïtat del recurs. Alerta, per tant, amb la importància del còmput de dies i d'aquest canvi de còmput de dies al que m'estava referint. Fixeu-vos en les especialitats de tramitació que l'alerta que he posat és que quan s'interposa en qualsevol dels altres llocs que no són ni el tribunal ni l'òrgan de contractació, només preveu la llei que es comuniqui al tribunal de manera immediata, de la forma més ràpida possible. És impossible dir més conceptes jurídics indeterminats en una mateixa frase. Per tant, com us deia, hem de veure quin compliment es dona això. En matèria de mesures cautelars, és a dir, de l'eventual suspensió, per exemple, del procediment, només destacar que fins ara la interposició del recurs, per exemple, contra plecs, no suspenia els terminis de presentació de proposicions. I, de fet, el tribunal no podia suspendre aquest termini de presentació de proposicions. Bé, ara la llei preveu que el tribunal podrà, a més de declarar la suspensió del procediment, suspendre el termini de presentació de proposicions, com a diferència respecte del que deia el text afós. Així mateix, en quant a la resolució del recurs, que com sempre pot ser estimatòria, sigui total o parcialment, pot desestimar el recurs o el pot inadmetre per les causes que hem vist, addicionalment es preveu que l'anul·lació de clàusules o condicions dels plecs determinarà l'anul·lació dels actes dels expedients vinculats o relacionats amb la seva aprovació, que vol dir una afectació important dels procediments de licitació. D'acord? Per tant, també aquesta alerta que és fruit, una vegada més, de la doctrina dels tribunals.
I un últim apunt, veig perillosament el Josep Maria aparèixer per la porta, que en matèria de resolució del recurs voldria dir que fixeu-vos que la possibilitat d'imposició d'una multa al recurrent per mala fe o temeritat s'amplia de 1.000 a 30.000 i no 15.000 euros. Una alerta pràctica amb això. Difícilment els tribunals poden fer ús d'aquesta potestat, que moltes vegades seria necessària fer-la d'una manera contundent, si els òrgans de contractació en els vostres informes sobre els recursos no doneu elements. Anem a un escenari d'amplitud d'objecte, de més amplitud de legitimació, i també fruit de la doctrina del tribunal, fixeu-vos que s'ha previst que un dels elements que determinin aquesta multa sigui els beneficis que hagi pogut obtenir el recurrent. Això està pensat pels que són adjudicataris i dilaten els nous procediments per continuar prestant el servei. Això el tribunal, si no és l'òrgan de contractació que li dona aquesta informació, difícilment ho pot tenir en compte. I, per tant, també ho voldria remarcar. I ja vaig acabant, ho prometo. Ens heu de comunicar al tribunal el coneixement d'haver dictat les actuacions necessàries pel compliment de la resolució. És una novetat important. No només sabeu la resolució que el tribunal us notifica i l'executeu, sinó que el tribunal necessita retorn de que efectivament s'ha dut a terme aquella execució. Això no té res a veure amb els incidents d'execució que puguin plantejar els recurrents. És una altra cosa. Quan el recurrent no estigui d'acord amb com l'executeu, tornarà a venir el tribunal a plantejar l'incident d'execució. En qualsevol cas, ha d'haver aquest retorn d'informació per part de l'òrgan afectat pel recurs. Pel que fa a l'organització i, per tant, als òrgans competents, només destacar dues coses. Es preveu que el Tribunal Central de Recursos Contractuals pugui crear tribunals territorials. Hi ha una previsió explícita a l'addicional 24ena de deure de coordinació entre els tribunals, però en paral·lel es preveu que els ajuntaments de gran població i les diputacions puguin crear els seus propis tribunals. Vagi per endavant que aquesta previsió, que d'altra banda resulta bastant incoherent amb l'obligatorietat de cooperar i de coordinació, ha estat objecte d'impugnació davant del Tribunal Constitucional per part del Govern d'Aragó. I per tant, tot i que no està suspès, òbviament, perquè qui ha impugnat és la comunitat autònoma, sí que queda una mica en l'aire el saber com acabarà la seva aplicació, l'adopció d'aquesta possibilitat per part dels òrgans de l'administració local que ho puguin dur a terme. I només per acabar, aquest és el diagrama de com quedarà el règim transitori pels recursos. Tenim expedients que el seu fons està regit pel text refós. A partir del dia 9 tindrem expedients que estan regits pel text refós, però que el recurs, les normes de recurs seran les de la llei 9, i esperem que arribarà un dia en què tots els expedients es regiran en totes les seves fases per la nova llei. Moltes gràcies a tots vosaltres.